companys i companyes. Que lluny veia aquest moment el dia que vaig creuar per primera vegada les portes de la nostra facultat. Un edifici enmig de la ciutat, en aquell moment desconegut. Nervis, per no saber què ens enfrontàvem. El cap a tota velocitat imaginant els companys, les aules, els professors, imaginant en aquell moment un futur incert. Els nervis i la por van desaparèixer ràpidament una vegada vaig fer pas entrar en aquell edifici. Ara ja ve d'aprenentatge i records. Una aula gran, plena de persones que en res serien companys i amics, un discurs de benvinguda i comença l'aventura. Estudiar educació social comença sent aquell somni a priori vostè de fer del món un món millor. Abans de començar el grau, pensar en educació social era pensar en persones ateses, en serveis, en les habilitats que tenim professional, en estudiar i en estudiar. Creus que dedicaràs 4 anys de la teva vida a aprendre i comprendre col·lectius de persones i ràpidament te n'adones que tot i ser així el grau va molt més enllà. I aquí és quan entres tu mateixa, la persona que t'ha estat més important del teu món. I veus que el canvi que busca l'educació social comença per treballar-te primer a tu, per saber qui ets, què vols, què sents i cap on vols anar. I com més treballes amb tu, com més t'explores, t'acompanyes i et reconcilies, més necessari trobes que totes les persones tinguin l'oportunitat de fer-ho. Te n'adones que no som només acompanyants, som també part del canvi. I llavors, després d'observar i estimar el teu món, veus el món dels altres, el d'aquells companys que el primer dia eren desconeguts i ara ja són part del teu camí. I els estimes. Estimes que dediquin el seu temps a una professió tan humana com és l'educació o el treball social. Veus els seus valors, les seves il·lusions i el seu creixement. I et sents orgullosa de formar part de l'evolució humana i professional que han viscut al llarg d'aquest camí. Bé, no tot ha sigut fàcil,